tret de sortida a la Campus Party de València amb un convidat excepcional, el cofundador d'Apple, Steve Wozniak. L'inici d'una setmana en què els amants dels ordinadors podran acostar-se a la ciutat de les arts i les ciències per connectar-se a internet amb una velocitat excepcional de fins a 10 gigas per segon. És l'eina principal per gaudir de 7 dies d'oci, ciència, creativitat i innovació. En cualquier otro evento puedes hablar de ciencia o de creatividad digital. Aquí mostramos la creatividad digital, la ciencia, la innovación y el ocio digital pues con los campuseros, los verdaderos protagonistas de este evento, ¿no? Uns dels visitants que més sorprenen són els aficionats al modding, que personalitzen els ordinadors per fer-los més espectaculars. Todo el mundo me dijo que recordaba lo que es la película de Alicia que acaban de estrenar de Tim Burton. Y bueno, quería hacer un poquito la fusión entre la de la película de Tim Burton y la original. Està previst que aquest any la Campus Party tingui 3.400 visitants. Serà la meitat que l'any passat, però els més veterans no hi faltaran. Que solo nos juntamos una vez al año aquí. Y bueno, y este año parece que tiene mejor pinta que los años anteriores y hay bastantes cursos, bastante formación. Seran 300 hores de formació ben variada que abasta des de la revolució de les xarxes socials fins a temes més tècnics com la robòtica.